Bon dia a tothom. Avui estic molt content, ja que acabo de rebre el títol del B1 d'aranès de la Universitat de Barcelona. Per a celebrar-ho, volia dedicar o fer un vídeo a aquesta llengua tan bonica que és l'aranès. A la veig, no podia ser de altra manera. El vídeo serà en aranès. S'ha de demostrar que lo sabi parlar i que l'escutats un xinyalet. Començam! Dialectes, història de la llengua. La primera qüestió que m'agradaria respondre és d'on ven l'aranès? Que és català? Ua barreja? Auta llengua? Ben, això és més d'una qüestió. Més les responderé totes, evidentment. Pas per pas. Primer, cal dir que se parla en a Val d'Aran, més és una varietat de l'occitan. Una llengua parlada en Occitània, la gens de França. També en Monegue i en les balades occitanes, en Itàlia. Més, si en Catalunya és semblant, per què no direm que és català? Adela les grans diferències lingüístiques, hi ha factors històrics, polítics i socials que marquen la diferència. Era Val, tots tenim una història pròpia, i uns drets i una certa autonomia propis. Pendent de l'edat mitjana, formèc part alternadament del comtat de Comenge i de la corona d'Aragó. Ell de besuny dide que era en 1313 el rei Jaume II d'Aragó autrege la querimònia, un conjunt de lleis i drets des aranesi, era norma bàsica sus la qual pivotaria l'ordenança política, jurídica i administrativa aranesa, tant en so que tany a la seva organització interna com en la seva relació amb la monarquia en què el primer terç del segle XIX. A partir de la querimònia, era Val tots temps restec vinculada a la corona d'Aragó i, la gens d'aquesta, al Principat de Catalunya. Era plea incorporació d'Aran a Catalunya siguec també sol·licitada pels síndics i procuraires de la Val l'any 1411 i siguec referendada pels Corts Catalanes. D'aquesta façon, les constitucions i altres drets catalans devengueren dret supletori dels privilegis de la Val i, en conseqüència, garantia també de la seva llibertat i autonomia davant les intromissions potencials del poder reial. Aran mantengué tostem la seva singularitat territorial, el sistema, el règim interns. I quan s'acaba aquesta autonomia? No com podries pensar. Els decrets de nova planta de 1718, sinó eren 1834, quan el territori restec definitivament incorporat a la nova província de Lleida, creada un any abans per l'estat espanyol. De la vegada ençà, el territori aranès se convertí en un partit judicial més de la dita província i s'implatec el sistema d'ajuntament general en tot l'estat. Més els aranesi no se desbremberen del sentiment comunitari de la Val. Esporàdicament hi hagueren reivindicacions i accions mancomunades des vallies araneses d'aquest temps. Actualment, una de les lleis que protegís el caràcter singular d'Aran era que s'aprovec at 2015 pel Parlament de Catalunya, que reconeix i protegeix els seus drets històrics, la seva identitat nacional occitana i la oficialitat de l'aranès, com a varietat de l'occitan. A tal mateix, reconeix la seva organització institucional, política i administrativa particular, i garanteix les competències, els recursos i l'autonomia en ordenar, governar i gestionar els afers públics i els interessos generals del son territori. He parlat força de la Val més de l'aranès. Ell viu actualment. Encara era llengua majoritària, s'emplega, els jovents la parlen. Avem força sort. Aran és un dels territoris amb més dades d'usos lingüístics pendents els anys. Ara bé, hi ha diverses causes positives i d'altres que no són tant. Començaré de més dolentes. Per a mi, Catau, podré acabar de més bones. La causa més preocupant és el son usatge. Avem dades d'ús de 2008, 2013 i 2018. Si comparam les dades de 2008 i de 2018, veurem que l'aranès ha baixat de 23,4% a 19,7% com a llengua habitual dels aranesi. Mentre que el castellà, llengua força més perillosa entre l'aranès que el català, augmenta de 38 a 44,9%. Era alta ell que, segons una enquesta lingüística feta en l'Institut d'Aran el 2022, de 126 estudiants, són que el 2,4% afirmava haver fet la darrera publicació en els hilats socials en aranès. D'aplar, el diàleg amb els estudiants permetec detectar que el coneixement és bon, més l'usatge en les relacions entre amics i companys i la llengua utilitzada majoritàriament era el castellà. A la vegada, les dades més positives són en so que tany als coneixements. En els darrers anys,
Tant era comprensió orau e escrita com era producció orau e escrita ha augmentat en nombres absoluts. Els jovenis són era franja d'edat més nauta amb coneixements de l'occitan aranès. Això són les dades més positives, a banda de l'oficialitat de la llengua en tot Catalunya, que ha que sigui la llengua de l'administració pública herida força. No vos pugui mentir, la situació és complicada. La immigració, sobretot venguda d'Aragó i de la resta de l'Estat, la força del castellà i l'atracció dels jovenis, les edats socials... Clarament se ve la gran diferència el deslligam entre el coneixement i el son usatge. Ramú, que ella causa depèn de l'administració, i l'auta, no. Cal potenciar-la i promocionar-la. L'aranès és la llengua de la Val d'Aran. Sense llengua, Aran perd part de la seva singularitat, de la seva personalitat, de la seva cultura i realitat. 3 és la llengua. Si per caucarrent te'n vas a viure a Raval, has d'aprendre aranès per respectar a la cultura i a la gent. T'entene la singularitat aranesa i t'ha d'obrir la ment. De muri que vos hagi agradat aquest vídeo, sobre l'aranès, he comentat-me si volets que n'és cabet més. Adeixats! Matarranya magistral i la gran terra de l'Ebre.